Sense cap dubte, estic molt satisfet perquè tota aquesta feina que un pot veure en aquesta carpa institucional és fruit de molta il·lusió, de moltes hores de feina, d'un grapat de gent jove del nostre municipi que s'hi ha volgut implicar i molt especialment els fotògrafs com és en Crespí, en Rosselló i el fotògraf Ramon que han col·laborat de valent perquè això fos una realitat. Aquí podem veure 5 d'ahir, 5 d'avui, recordam aquelles imatges nostàlgiques. Jo mateix em vaig una d'aquí de quan era petitet que comprava el gelat bueno, a la plaça, que jo vaig viure res, a 50 metres de la plaça. Bueno, això ha passat de la història i per l'altra banda veiem 5 d'avui, una Inca que evoluciona, que camina cap a la modernitat i que sense cap dubte mos omple d'orgull. Per tant, una exposició d'aquest calat i que mos recorda pues, fa 50-60 anys i que mos transporta fins i tot el projecte qualcun amb maqueta de futur, pues, és el que realment mos fa sentir orgullosos del nostre passat, del nostre present i esperançats de cara en el futur. Prueba de esa evolución es sin duda, por ejemplo, algo que está presente aquí en esta exposición y son las pantallas táctiles que poco a poco van a ir evolucionando y que todos los ciudadanos de Inca se van a beneficiar de ellas y los turistas también, porque ahí está el nombre Inca Turística, ¿no? Y eso es importante, ¿no? Dar a Inca a conocer por el mundo y también en la propia Inca para que sea una información útil. Sí, bueno, a més d'aquesta exposició de fotografia d'Inca ahir i Inca avui, presentem en societat aquestes pantalles tàctils que serviran per donar informació turística les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, que això també ha estat possible a dos joves inquers, en Bernat Català i en Vicenç Pardo, que són els que han fet tota la pàgina web i també tota la guia, en 4 idiomes, en català, en castellà, en anglès i en alemany. A través de internet també qualsevol ciutadà del món s'hi podrà visitar el nostre municipi. Bueno, és per tothom, per inquers, però molt especialment per la gent que ens visita. Nosaltres volem que Inca no estigui marginat de lo que és també la Mallorca turística, a pesar que nosaltres estiguem en l'escola de Mallorca i que sabem que el nostre potencial és la indústria i el comerç i el sector serveis, com no pot ser d'altra manera, però també ens interessa molt captar gent que conegui el nostre municipi, i que quan arribin aquí moltes vegades ens demanen a cap oficina turística. Doncs mira, en tindrem un grapat d'oficines turístiques. Estalviarem molt de dobbers perquè una oficina turística ha de tenir personal, ha de ser rotatiu, i en canvi amb aquestes pantalles tàctils en 4 idiomes i situades en els punts estratègics del nostre municipi, qualsevol ciutadà que arribi, mira, d'una forma molt senzilla podrà posar dita i dir, informació l'avui en anglès, l'avui en alemany, i a partir d'aquí podrà visitar tot el que és els temes de més interès que tenim a la nostra ciutat, de caire cultural, del nostre patrimoni, podrà visitar els punts, diguéssim, més interessants comercials i, com no, els punts d'interès, com pot ser, així tot, l'Hospital Comarcal d'Inca. A 48 horas de la inauguración del DJs Bo, ¿qué es en estos momentos lo que más le preocupa y bueno, cuál es su sentir ante la fiesta más popular y más arraigada de Mallorca? Bueno, com sempre, ens preocupa el temps, però crec que tots serem afortunats una vegada més perquè han tingut 3 diumenges de fires extraordinaris, les més participades de tota la història. Han tingut, després de les 3 fires, un grapat d'actes culturals de molta participació ciutadana, com el pregó de festes, com el gran concert que varen tenir. Ens trobam ara dimarts a vespre, que ja comença a haver-hi ambientillo de dijous bo. Demà dimecres sabem ja que farà bon temps, dijous tornen a fer bon temps i per tant, si el temps ens acompanya, el dijous bo té èxit. De totes formes, malament plogui, sempre té èxit. Quería ya aprovechar por último la oportunidad para preguntarle por el pregón del DJs Bo a cargo de Bartolomé Beltrán. Qué energía, qué fuerza, qué ganas, qué gran oratoria, ¿no? La veritat que ens va fer vibrar. El doctor Tomeu Beltrán va fer un dels millors pregons, no d'Inca, sinó dels que jo he tingut ocasió de veure. Se va buidar. Això és com diuen, quan un jugador surt en camp de futbol i se buida,
van ser 40 i pico de minuts, que és molt llarg per ser un pregó, perquè un pregó normalment entre 15 i 20 minuts. Va tocar els temes actuals del nostre municipi, també va fer una recordança de la seva infantesa, dels anys que va viure a Inca, però vamos, amb aquesta vehemència, amb aquesta professionalitat que té, perquè és un gran comunicador, va ser meravellós. I després, per tancar l'acte, el Consell de Simfònica de les Illes Balears, Ciutat de Palma, juntament amb l'Orfeó l'Arpa d'Inca, que, vamos, ens van posar els pèls de punta. Per tant, el dic als meus regidors, és veritat que no sé si podrem contenir tanta alegria, perquè duc un mes i mig que realment tots aquests actes que tu hi poses tanta de cura, que les mimes tant, m'hauran sortit tan bé que ara hem de rematar aquest dijous bo d'una forma esplèndida, que la gent mos visiti, que se sentin el dijous bo com a seu. El dijous bo ja no és una fira només de cinquers, és de tots els mallorquins, i per tant sense ells el dijous bo no seria tan bo. I bueno, i el temps ja t'ho dic, farà bon temps, la gent se passejarà, tindrem la visita de totes les autoritats civils, militars, i en definitiva serà una festa gran, com sempre dijous bo. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.